Cada any, els centres de Maria Immaculada col·laboren en un projecte de solidaritat per ajudar persones que ho necessiten. Aquest any ens centrarem en els següents projectes, que són Cultivant per un futur sostenible a Burkina Faso i Aigua saludable per a la vida a Mali. Farem diferents activitats per recaptar diners i poder col·laborar. L'objectiu general és garantitzar l'accés d'aigua potable per millorar la salut, la higiene i la qualitat de vida de les nenes i de la comunitat. Millorar les condicions d'higiene a la residència i al col·legi. Administrar el subministre estable d'aigua potable. Prevenir les malalties a causa de falta d'aigua. Sensibilitzar a les noies sobre l'ús responsable de l'aigua. Com a activitats previstes tenim retirar el dipòsit metàl·lic deteriorat, comprar un nou dipòsit de polièster de 5.000 litres, preparació de plataforma d'instal·lació, transport, instal·lació i connexió amb la red ja existent, revisió tècnica per poder evitar totes aquelles fugues i, per últim, activitats de sensibilització per l'ús correcte de l'aigua. Les persones beneficiàries són de persones directes 10 noies d'entre 10 i 25 anys i d'indirectes 1.000 persones del centre i aproximadament 2.000 d'associacions properes. La millora significativa de la higiene i de la salut. Major conscienciació sobre l'ús adequat de l'aigua. Major estabilitat de les activitats educatives i socials. I la reducció de les malalties relacionades amb l'aigua. Tot suma!